en què consisteixen? Mira, l'objectiu és fomentar hàbits de vida saludables, especialment entre la joventut, perquè aquestes jornades tenen lloc al llarg del mes, sobretot als centres escolars. Però avui és una activitat que han tret per al públic en general, perquè, com tu dius, moltes vegades les coneixem quins són aquests hàbits saludables, però els adults necessiten que ens ho recorden i especialment algú de fora de la família per a fer-los cas. Avui la jornada es dedica a la dietètica, a l'alimentació i a l'esport. L'Organització Mundial de la Salut ha dit que l'obesitat és l'epidèmia del segle XXI. L'obesitat pot derivar en altres patologies, com per exemple pot ser la hipertensió. Per això tots els veïns de Xàbia que avui passen per ací se'ls va a medir la tensió. Recorda'ns quins són els valors de tensió i cada quan hem de prendre-la per a tindre-la controlada. Clar, els valors normals de la tensió són entre 140 i 90. I normalment, si és una persona jove, tenen que controlar-la una vegada a l'any i si no és així, el metge dictarà quan tenim que controlar-la. Més sovint o no? Laura, tu ja has passat enguany o què? Que se t'acaba l'any, eh? Ja ho sé, no ha passat encara, no, però encara queda, encara tenim uns mesets. Mireu quantíssima gent que n'hi ha per ací per a controlar la salut. Això està molt bé perquè la prevenció és la millor medicina. També la glucèmia, controls de sucre. Quins són els valors normals? Los valores normales están entre 70 y 110. ¿Y cada cuándo hem fer-nos este análisis que està fent així la gent? Si no tiene problemas de azúcar, una vez al año. Una vegada a l'any. Una vez al año. Vale. Molt bé. I què passa si tinguérem més sucre o menys? Menos és diabetes i menys hipoglucèmia? Sería una hipoglucemia que podrías llegar hasta un coma. És igual de perillós, veritat, o inclús més? Es más peligroso que esté por debajo que por arriba. Molt bé, moltes gràcies. Bueno, anem a veure si podem anar passant. Totes aquestes senyores, mireu-les, les tenem així en la carpa de Creu Roja, Laura, així. Esta és la part en la que te medixen la grasa, l'altura i el pes. Este aparatet que tenim així, per a què serveix? Per a mesurar la grasa subcutània. Sí, i què se detecta en això? Pues podem detectar si està en el pes correcte, si té sobrepès o si té obesitat. I moltes vegades, més que mirar el pes i tot això, Àlex, el que necessitem també és mirar l'índex de massa corporal. Això què és? Pues mira, amb unes dades, que és el pes partit per l'altura al quadrat, també podem obtindre si té un pes correcte o inclús si té una possible desnutrició. I ahir els valors hauria de ser fins a 25, que estaríem en un valor normal, a partir de 25 sobrepès i més de 30 seria obesitat, que ja seria quan podríem estar en perill. Per això, importantíssim controlar la dieta. Si tenim la piràmide nutricional i unes xiques del mòdul d'FP dietètica que estan estudiant, expliqueu-nos-la, la base, recordeu-nos-la, és fàcil. Sí, n'hi ha que menjar hidrats de carboni com poden ser arròs, pasta, que és la nostra font principal d'energia. I per suport, fruta i verdura, poden ser 3 racions de fruta i 2 de verdura. Després les proteïnes. I ja Després, per últim, hi ha els dolços. Això és el que més ens agrada i el que menys sempre passa, el que menys hem de menjar. Com no, tota aquesta dieta important, complementar-la amb esport. Esta vesprada estan fent-ho, van a disfrutar-la. Els xiquets, moltes vegades no ens hem d'esforçar fent grans exercicis, moltes vegades, i sobretot quan són xiquets a aquestes edats, simplement eixint a jugar en els amics al carrer ja estan fent un exercici que, per exemple, no fan quan es queden a casa mirant la tele, una pel·lícula o jugant a la videoconsola. Recordeu que la millor medicina, com sempre, és la prevenció. I tu, moltíssimes gràcies per recordar-nos-la.